que sigui l'última vegada. Perquè ja t'he dit, Tonet, que el diumenge al matí és quan tinc més feina. Ara no hi ha ningú perquè, és clar, ara són les 8, però d'aquí un moment ja tindràs aquí en el cintet, el zidret i tota la trepa. I tu ja saps que jo, el diumenge al matí, he d'anar a tocar la campana de la missa d'11. He d'anar a recollir la pilota pel futbol i les entrades pel cine de la nit. Ja saps que jo tinc feina sempre. Però el que és el diumenge, el diumenge és que és un no parar, Tonet, és un no parar, perquè tot ho he de fer-ho jo, comprens? I home, estigue't quiet perquè acabaré, que t'escapçaré el nas, Tonet. Fara tothom! No pots fer res, jo. Fara! El sillon que necessita el doctor. Escolti, senyor Casa Coberta, sense vassallar, que aquí sempre se li ha tingut un respecte. Deixa-ho córrer, Tonet, que hi ha el senyor Casa Coberta. Què serà, senyor Casa Coberta? Per mi és un cas urgent. I el doctor Caparrós té pas de prioritat absoluta. Passeu per aquí. Endavant. Sigueu un compte. Aquí anirà molt bé. Perfecte. Era aquest sí jo. Que marxi tothom. Deixin-me sol. Doneu-me l'anestèsia. Bé, alto, que aquí és a casa meva i jo per afaitar un senyor mai l'he hagut d'anestesiar, eh? Se li ha de negar el queixal, home. Ara tu, home, és el que hem de fer. Aviam, algú, abaixeu una mica aquest silló, que li aguantin les cames, preparada l'anestèsia, les pinces, les altres extraccions. Perfecte, aguanti les luces, senyoreta, ja. Jo no em moc del costat del doctor, que si passés quelcom irreparable no m'ho perdonaria mai, eh? Ai, doctor! He fet molt poc calaix avui. Jo diria que no he fet gairebé res de calaix. Escolta, entre nosaltres, tu havies vist mai que un dentista treballés bé, que arrenqués un queixal en una barberia? O és que no hi ha manera de treure-m'ho del cap, és que no... Escolta, i això entre nosaltres, que tu ets un home comprensiu, eh? No m'han pagat res, però absolutament res. A mi tampoc. Sí, es veia venir, ja es veia. Escolta, Tonet, no podem entrar? I és que volíem veure els Sats. El volem veure, a veure per què no el podem veure. S'encomana. Què? Anem, tu.